Quan s'aplica la normativa de protecció de dades? Vivim enmig d'un corrent continu d'intercanvi d'informació, on cada dia ens trobem amb molts tipus de dades, però com separar la informació que conté dades personals d'aquelles que no ho són? Dades personals són aquelles que permeten identificar, de forma inequívoca, una persona. Si a més ens aporten informació d'aspectes que formen part de la seva intimitat, com ara creences, tendències sexuals, salut o ideologia política, estaran especialment protegides. Analitzant els tipus de dades, veiem que, en alguns casos, una dada aïllada identifica sense cap dubte una persona concreta. Un cas ben clar és el d'una fotografia de la cara d'una persona, les seves empremtes dactilars o d'altres dades biomètriques. Ara bé, normalment, s'acaba sabent dades de persones concretes relacionant dades diverses i en contextos determinats. El nom Joan no és una dada personal, però associada al meu àmbit familiar pot identificar amb claredat un únic subjecte, el meu pare. Associada a una altra dada personal, per exemple, el cognom García, pot identificar diversos subjectes, però no d'una manera singular. Per tant, i a tall d'exemple, imaginem que només tenim un nom, o un cognom, o el codi postal d'on viu una persona. Si aquestes dades se'ns presenten per separat, són dades relacionades a un conjunt de persones i no formaran part de les dades que requereixen protecció. Si aquestes dades aïllades les relacionem i hi afegim alguna dada més, podem arribar a un punt on es pot identificar sense cap esforç una persona en particular. Aquestes dades, que permeten identificar-nos, són les que la llei europea protegeix com a dret fonamental i les protegeix molt especialment enfront dels que més poder tenen per accedir-hi, les administracions públiques. S'ha de tenir present que els mecanismes de recollida i tractament de les dades personals es troben en constant evolució i com que molt sovint el que identifica és l'associació de dades, hem d'anar amb compte, ja que la tecnologia actual fa que aquesta relació es pugui produir de manera quasi directa. Quin paper han de tenir les administracions públiques? Les administracions públiques tenen una posició de preeminència en l'accés a la informació relativa a les dades personals, ja que han d'identificar els ciutadans per desenvolupar les seves funcions. Això implica una específica responsabilitat pública davant dels nous reptes de defensa de la privadesa. Per vigilar que la normativa es compleixi, ha d'existir una autoritat que controli tant l'ús privat com l'ús que l'administració pública fa de les dades personals. Aquesta autoritat és l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, pel que fa al tractament de les dades personals a les administracions públiques catalanes. Penseu que qualsevol dada personal en mans de les administracions públiques pot ser desprotegida davant de matèries classificades, lluita contra el terrorisme o contra formes greus de delinqüència organitzada, ja que el dret a la vida entra en col·lisió amb el dret de protecció de dades personals. Ara bé, cal anar amb compte. Com a ciutadans lliures, tenim dret a saber de quina informació de caràcter personal disposen els organismes públics, però també hem de vetllar per preservar aquesta llibertat davant dels atractius serveis 2.0, als quals confiem, sense fer-hi fàstics, les nostres dades més íntimes. Unes dades que, en la majoria de casos, quedaran sota legislacions forànies, molt més laxes que l'europea en matèria de protecció de dades personals. Certament, fenòmens com Facebook estan deixant a nivell d'amateur el gran germà pel que fa a la intromissió en la vida privada. Us adoneu que potencialment vivim en cases de vidre?